Gràcies a vosaltres i bon dia a tothom. En primer lloc, dir-vos que per mi és un plaer compartir taula amb vosaltres dos. Jo havia preparat una mica de preparació, però la del Rafa és clarament molt millor. Li volia demanar a la Clara si li ve de gust arrencar, perquè em sembla que tenies previst també posar-nos algun petit element audiovisual. Al final. Però bueno, agrair aquestes jornades, crec que són superinteressants. Al cap i a la fi és la comunicació, si no hi ha comunicació doncs no arribem enlloc. I sí que m'agradaria primer posar-vos una miqueta en context del que per mi és el contingut audiovisual. Avui en dia, com ha dit el Rafa, vivim en un moment on tenim una quantitat d'informació impressionant a nivell audiovisual. I al final, quan fas comunicació, ja sigui com a eina de màrqueting o com a comunicador, com a periodista, doncs el format audiovisual és un llenguatge com a tal. Dintre d'aquest format audiovisual podem separar fotografia, podem posar imatge, podem posar infografies, vídeo i so, vídeo, imatges, tot depèn de quina sigui la finalitat d'aquest contingut. Llavors, per mi és molt important els dos punts on va penjat o la finalitat d'aquests vídeos, en el meu cas, que és online i offline. És molt diferent una comunicació online que una comunicació offline. Una comunicació online on... Ignasi, pots posar la imatge, sisplau? Sí, l'altra, aquesta. Això passa en 60 segons. Tota aquesta informació pot arribar a una persona quan entra a internet, de molts aspectes. O sigui, clar, i veus això i dius, és que és una barbaritat. Jo vaig estar buscant informació, a Espanya crec que es pengen a YouTube 300 minuts de vídeo en un minut. O sigui, perdó, 300 hores, 300 hores de vídeo en un minut. Clar, et planteges moltes coses quan penges un vídeo a YouTube, ja siguin les càpsules que fas tu o també unes que he fet jo. O sigui, com arribem a on volem arribar, un cop penjat aquest vídeo, si s'ha de pagar aquest contingut per arribar a un target més ampli, si pensem en una campanya concreta, o fem un vídeo i el pengem pensant que el veuran, i que queda com molt... O sigui, jo penso, jo he fet vídeos, els penjo, i qui els veu? Els que em segueixen, és que ningú més. Hi ha una campanya, realment una empresa, jo crec que s'ha de plantejar quan fa una campanya de màrqueting a través d'un format audiovisual online, ha de pensar en una campanya. Tornant a la cervesa, estan fent una campanya online de minissèries amb actors. És cert que el marge que té de benefici la cervesa no el té el vi, amb la qual cosa poden invertir molts calés. I passa una campanya audiovisual online, amb aquests continguts, passa per tenir calés. També els vídeos curts. És que tenir 500 reproduccions, 1.500, 2.000, 3.000, què vol dir? A més, penseu que compten com a reproducció els primers segons. Quanta gent arriba a veure un vídeo de 2 o 3 minuts? A Instagram, evidentment no, perquè ja no et permet. O sigui, és llarguíssim. Quina capacitat tenim de comunicar amb 30 segons? I qui ho veu? I quina és la finalitat? I al final què estem dient? És com molt eteri, per molt que hi hagi, evidentment, que tu puguis mirar tota la informació, les quantitats de visualitzacions, qui ha picat al final a la teva web, però tot això passa per fer un contingut patrocinat i pagat. Si no, es queda com, bueno, sí, vale, m'han vist 2.000 persones, medio segundo, no ho sé. I llavors, també això, quin retorn tenim de tot això, no? I com ho comuniquem, al final? El contingut real, quan fas una comunicació, com a mínim en el meu cas, el que jo vull fer és transmetre la imatge de les persones. Abans, aquí feies un comentari, aquesta fila al davant, de mostrar les persones, no ser tan tècnics, jo crec que anem tots una miqueta per aquest camí, de mostrar emocions, que l'espectador que estigui veient aquest vídeo pugui empatitzar, li pugui interessar. I després d'aquests dos formats, d'aquestes dues parts de comunicació, que hem parlat molt per sobre online, tenim offline, que jo crec que és el que jo faig millor. No, però és veritat, i era una cosa que no buscava, tant en el meu primer documental, en Fermentació Espontània, com en Revolució Líquida, el més maco que hi ha és organitzar projeccions. Al final, que també parlàvem abans, és l'experiència de la gent. Avui en dia es venen experiències,
I sobretot si tenen un contingut, això, humà, on empatitzen. Jo sempre poso d'exemple la publicitat de les pizzas de Casa Terradellas, que és una família que marxa, que no sé què, no sé quants. La pizza és el de menys. No? O sigui, mostres emocions, mostres històries. En res estàs explicant molt, no? Doncs jo és el que intento, humilment, no soc Casa Terradellas ni molt menys, transmetre amb els meus documentals, que a més la part que a mi m'interessa mostrar. No? I me n'he donat que al final aquests documentals que jo he fet amb una ambició única de comunicar alguna que jo conec, i tinc la sort de que sé de fotografia, sé alguna de vídeo, i n'he après molt, perquè de vídeo jo venia... Quan vaig deixar la càmera era la meva primera càmera digital i quan la vaig tornar a agafar ben bé quasi 15 anys després tenia vídeo la càmera digital, no? I dic, hòstia, que guai, perquè a més de fer fotos puc fer vídeo. I així va sorgir Fermentació Espontània, vull dir, no estava pensat, no? Revolució Líquida ja està una miqueta més pensat. I dir-vos, que estic molt contenta, que és selecció oficial del Festival de Cine de Màlaga, que s'ha fet oficial ahir, i crec que és aquesta part experiencial que és molt bona, perquè a més, en aquest cas del festival, doncs arribarem a un públic que no és sectorial, no? Que és molt fàcil tenir un públic sectorial que et segueixi, però si volem arribar més enllà hem d'intentar sortir d'això, i això és el difícil, i per això estic tan contenta que vagi un festival de cine com el de Màlaga, que és tan important, no? I, bueno, per mi, poca cosa més, dir només això, que jo intento mostrar aquesta part més humana. Per mi és molt important que la gent que vegi els dos documentals no s'avorreixi, és una obsessió que tinc. Intentar arribar a tots els públics, que tothom que veu el documental sigui entès en el món del vi, no ho sigui, pugui trobar certs aspectes on entendre's i al cap i a la fi tots els dos documentals els han vist persones que no són del món del vi i sempre m'han dit que no s'han avorrit i que els ha agradat i n'han après molt. I hi ha una part, per acabar abans de posar-vos el tràiler, que potser algú de vosaltres ja l'ha vist, però si no l'heu vist, doncs així el podrem veure tots aquí. Aquesta part experiencial és la que jo he après sense cap intenció, que és que al final em truquen d'escoles, evidentment de fires de vi, d'escoles que potser són 10 alumnes i vaig allà a projectar i parlem. Per exemple, el MOS Festival, que està per aquí al Manel, que per mi ha sigut l'excusa d'acabar les feines i presentar-les, i he tingut la sort que també ha sigut reconegut, doncs també fan una part experiencial i de comunicació superimportant dintre d'un festival de cinema i vi. Vull dir que al final és intentar anar més enllà de la pantalla i de la imatge i del vídeo. I és el que hem parlat, jo crec, moltes vegades en aquestes dues jornades, que és viure l'experiència, perquè al cap i a la fi rebem el dia, i a més és una pèrdua de temps, sincerament, el de les xarxes socials al final és que és com horrorós, jo em puc estar 3 quarts d'hora i dic, però què estic fent? I se m'han passat 3 quarts d'hora així, no? Res, acabo amb el tràiler perquè el veieu i res, dono la paraula als altres, gràcies, si el podeu posar. El sumiller es alguien que se encarga de dar de beber, pero también de cuidar, de acercar un mundo fascinante que es el mundo del vino. Sin un sommelier probablemente es más difícil entender la gastronomía en su globalidad. Vengo de la Bretaña francesa, de una familia que no bebe vino. Mi primer contacto con el viñedo fue desde que tengo recuerdo en mi vida. Mi familia no viene de la hostelería, yo soy una rareza. Nosotros lo que hacemos es ser transmisores de historias, de todo lo que sucede, de la persona, del entorno, el paisaje, el territorio y cómo se transporta dentro de una copa y cómo la copa seguramente da el sentido al momento, ¿no? Que muchas veces cuando hablamos de armonía, seguramente una de las mejores armonías sea armonizar el momento. La próxima revolución en la gastronomía no está tanto en la cocina como sí que creo que está en la sala. La parte de la sala sabe de vinos, es generoso y ayuda, y la parte de los sumilleres sabe el concepto de los platos, sus historias y ayuda. Entonces es una forma de fusionar en una necesidad de crear felicidad, ilusiones y contar historias. Vamos, 3, 2, 1. ¡Olé! Me han criticado mucho por intentar hablar un lenguaje que te entienda todo el mundo, que no tiene ningún sentido hablar de cosas que nadie te entienda, que lo importante de esto es compartir. Cuanta más gente le guste el vino y más gente participe de tu pasión, mucho más fácil.
si hay algún cliente con el que me hubiera gustado verle en la pista de esgrima. Es la revolución emocional. Creo que también desde esa parte de la revolución que decía revolución sensible, revolución humanista. Y dentro de esta parte de la idea emocional está el contacto con la neurociencia. Cuando tú eres un sommelier y te aproximas a una mesa con una actitud de transparencia emocional, funciona mucho más, conectas mucho más. Jo, com ha dit Rafa molt bé, he passat gran part de la meva vida fent infografia amb un mitjà de comunicació generalista, que és el Periódico de Catalunya, i he pogut viure l'evolució de la infografia pràcticament des del primer minut en què la infografia fins al moment actual. Fa uns anys vaig deixar la premsa escrita per diferents raons que no venen al cas i ara m'ho estic passant molt bé fent infografia per un dels mons que més m'apassionen, que és el món del vi, de la gastronomia, però bàsicament del vi. Comunicació visual, en definitiva, no? Tots comuniquem, quasi tots comuniquem, som professionals de la comunicació i cadascú ho fa d'una manera o d'una altra. Periodisme, doncs, hi ha un periodisme que utilitza la ploma, que utilitza la lletra, la literatura, hi ha qui utilitza vídeo, fotografia, ràdio, televisió, i hi ha qui utilitza bastantes d'aquestes coses que acabo d'esmentar juntes, i és el món de la infografia, en realitat. És un món que fins ara ha estat una miqueta, o bastant arraconat a les planes dels grans diaris i que en aquests moments està sortint dels diaris per demanar un lloc amb altres tasques de comunicació i estic pensant en el món de l'empresa i sobretot, com estem parlant abans d'offline i online, en el món de les xarxes socials. En aquests moments, a indrets com als Estats Units, que són l'avantguarda de quasi totes aquestes coses, el màrqueting visual s'utilitza vídeos, infografies, vídeos d'un minut, òbviament, tens tota la raó, 2 minuts, 3 minuts, però ja està sistematitzat, i infografies per vendre, a partir d'explicar històries. Ahir, quan va encetar-se aquesta sessió, va coincidir molta gent a dir que els comunicadors, els diferents comunicadors, els diversos comunicadors hem de formar, hem de fer storytellings, hem d'oferir continguts, explicar relats, dir el que hi ha darrere, ser didàctics, entretenir, quan parlem del vi. D'acord? Podem fer infografies també per explicar aquestes coses. I les infografies, en realitat la paraula, la etimologia de la paraula és informar, comunicar i gràfica i visual, és una suma de les dues coses, informar, comunicar visualment. Això és un repte perquè sembla nou, no és nou, el ser humà ho fa des de les coves d'Altamira i abans, però en aquests moments és molt important que conquerim el món de la premsa, el món del productor de vi, el món de qui vol vendre vi, el món de qui vol aprendre del vi, el món del qui vol saber coses del vi. En definitiva, la infografia pot convertir-se, o de fet ho és, però estem lluitant perquè es converteixi en una manera d'explicar històries, en una manera de fer storytellings de qualsevol tema, perquè una infografia es pot fer de qualsevol tema sense cap dubte.
Llavors, doncs, el món del vídeo és ideal per això, perquè hi ha moltes coses que dir, moltes coses que explicar. Abans parlàvem de tecnicismes. Els tecnicismes es poden traduir perfectament, es poden comunicar amb llenguatges més planers, on apareguin aquestes històries des del seu principi, però que es facin familiars a la gent, a partir de facilitar a la gent la visualització de les idees, de traure. I llavors, en aquest sentit, la infografia juga amb un rol molt important en el sentit que d'entrada atrau. Després es pot llegir més o es pot llegir menys, però d'entrada és una eina de treball comunicatiu que atrau moltíssim. Aquí estic passant una sèrie d'exemples d'infografies, algunes d'elles de Jean Leon, que són uns cellers que creuen moltíssim amb la infografia, Nadal, estan començant, etc., però que corresponen a reportatges. Empreses, premsa, xarxes, docència, en aquests moments jo em considero una mica un francotirador de la infografia, un cop que he sortit de la situació còmoda d'un diari, bueno, era còmoda, ara ja no, ara és tot menys còmoda. Un cop que he sortit de la situació còmoda d'un diari i estic multiplicant la meva activitat, lluitant perquè la infografia s'obri pas, per una banda amb la docència universitària, per altra banda amb la docència del món de l'empresa, ensenyant a l'empresa perquè la pròpia empresa pugui crear les seves pròpies infografies sense dependre moltes vegades de la tirania dels professionals que tampoc estan vinculats al món de la infografia. I a part d'això també estic treballant per empreses, com us estava comentant, que estan obrint les seves portes perquè puguem explicar als altres amb aquesta disciplina que pot ser estàtica, que pot ser interactiva i que pot ser animada en aquests moments. Bàsicament, la imatge és la que presideix aquests relats, la que presideix aquestes històries, i aquí teniu una sèrie d'exemples molt diferents de publicacions que jo em dedico a fer perquè, evidentment, el gossanillo de la premsa segueix aquí i estic col·laborant amb mitjans online, concretament a 02B Economia Digital, i amb els meus reportatges escric i faig infografies, és a dir, que com hi ha qui escriu fa fotografies, com hi ha qui escriu fa vídeos, com hi ha qui només escriu. És a dir, explico coses a partir de les infografies i aquestes coses, com podeu veure, són absolutament variades. En definitiva, qualsevol tema, com us deia abans, es pot explicar amb infografies. I les infografies, òbviament, ajuden a que el tema quedi a la memòria de les persones que les estan observant. Quan dic que estic ensenyant també a les empreses a fer infografies, és una manera de també beneficiar-me en el sentit d'aconseguir que la gent faci infografia, que la gent li trobi valor a la infografia. Òbviament, aquest és un format d'infografies, els que esteu veient, que corresponen al treball d'un professional de molts anys. Però hi ha moltes maneres de fer infografies molt dignes, infografies que potser tenen només una xifra i uns quants elements de comparació i que estan explicant moltes coses. És a dir que, bé, en aquest sentit, m'hi acaba jo mateix, però bàsicament el que volia comentar és això, és a dir, obrir una petita llança, tirar una petita llança per defensar aquesta disciplina o eina absolutament periodística. Sent l'hora que és, estic calculant que un 40% de vosaltres està mirant el mòbil i volia proposar-vos, com que parlem de vídeos, i jo soc home de ràdio, durant 14 anys he treballat a RAC1 i actualment presento l'informatiu del cap de setmana, per tant direu, hòstia, David, què fots parlant de vídeo, tio? Vull dir, des de fa un parell d'anys ens hem reinventat amb la meva dona i fem unes càpsules que es diuen Enoturista, i us volia proposar que ara mateix, amb la vostra presència, comencem un Instagram Live. I us explicaré, si el wifi m'ho permet, per què crec que val la pena provar aquest exercici per intentar explicar-vos el que crec que hem de fer un esforç comunicatiu tots, dit des de la modèstia, tenint en compte, per tant, jo el primer. Per tant, amb el wifi connectat intento començar un Instagram Live, em demana que posi un títol, és molt fàcil, me'n vaig a live
i li poso un títol, giro la pantalla perquè em gravi a mi, ara poso Go Live i m'està dient Checking Connection. Per tant, si contem 3, 4, 5, 6, 7... You are live now, em diu. Ha trigat menys de 10 segons. Per tant, la primera cosa d'aquests Instagram Live, us presento el Jordi i la Clara, que estem en directe al Com Ubicat. I aquesta és la gent del públic que ens està mirant. He aconseguit que deixin de mirar el mòbil. Tota aquesta gent està aquí perquè volia saber quin és el nostre discurs sobre vídeo. Jo crec que hi ha una part que és la que heu vist vosaltres. És molt fàcil de fer. Aquesta és la primera. La segona és que és molt ràpid, ha durat 10 segons. Imagineu-vos que teniu una connexió en directe per un informatiu. Si mai ho feu, que és una cosa horrorosa, trigues molt a connectar, fins i tot en televisió. Tercer, perquè és directe. Jo estic arribant ara al públic segmentat que a vosaltres us interessa. Per què? Perquè no tothom vol el totxo del vi. Molts amics vostres diran no m'interessa. Jo estic arribant només a la gent que li interessa el vi perquè està al canal on estem fent-ho. I quart, perquè és gratis. És gratis. Això és molt important en el món de la comunicació perquè un anunci de televisió en prime time costa 12.000 euros. En el cap més baix, si és una televisió que no té tanta audiència, costa 25.000 euros de mitjana. Això és més barat i pots arribar de manera segmentada al públic. Hi ha molta gent que ens està posant com a aplaudiments, gràcies. Això és el meu perfil bo. I per què ho estem fent live? És a dir, què té el live? El live té una cosa que és Instagram t'obre les portes si tu penges una foto que sigui molt xula, si tu penges un vídeo i si a més el fas en directe. Això també ho fa Facebook. És a dir, la pròpia xarxa social es retroalimenta de si mateixa. Per tant, tu ets un mariner que busca el teu ben a favor, no t'inventes res. Instagram és una de les xarxes socials que resulta més fàcil de treballar. Pensava una metàfora divertida i no me n'ha sortit cap i us faré aquesta, però per mi les xarxes socials una mica... El Twitter és com quan ens llevem al dematí i ens posem una mica en plan anem a treballar, no? Vas en plan professional. Després surts i a l'autobús, quan tornes cap a casa, ets més de Facebook, allò, els cotis, què ha passat, no? Vull dir, t'assabentes. I el cap de setmana és Instagram. Tu et vols endiumenjar, allà surts estupendo. Si l'entrepà és una merda, tu no fas una foto. Tu fas la foto dels xurros del diumenge. Per tant, Instagram és on la gent volem allò que algun dia serem, cada moment, potser sí, potser no, però se'ns filtra bé. Llavors, en tot això, volia dir-vos que per mi hi ha 5 grans coses que vull destacar i amb això acabo. Una imatge val més que 1.000 paraules? No sé. A mi m'agradaria que entenguéssiu que darrere de cada imatge hauria d'haver-hi 1.000 paraules. Per això som periodistes. No podem emetre qualsevol cosa. És a dir, si jo hagués improvisat tot això i hagués fet aquesta història, segurament estaria divagant, no tindria un discurs fet. En segon lloc, un discurs periodístic és complementari a tot el vostre negoci. Penseu que us trenqueu la cara a fotre el millor vi del món o a vendre el vostre producte millor que ningú, però tot el que feu serà vist com a publicitat per als vostres consumidors. Em sap greu, necessitaré un periodista perquè tingui aquest canal complementari en el qual jugui a la credibilitat, a la independència, i això també és important de cara que nosaltres li transmetem això en els cellers. No ens poden dir, oi que aquest vi sap molt a pinya? No, això ho ha de notar cada persona. Tampoc ens poden dir, oi que aquesta experiència, aquest storytelling, és guapíssim? No. Hi ha cellers que se sorprenen perquè no tenim un orgasme quan tastem els seus vins o perquè al cap de 3 dies no ens en recordem de quin gust feien. També és important que entenguin que estem arribant a un públic que és molt complicat. Per mi el mercat del vi està excessivament saturat. Quan nosaltres obrim Instagram, quantes copes de vi amb una ampolla us trobeu? El mercat de l'enoturisme, i aquí creiem nosaltres que pot haver-hi una mica, una part de jaciment de mercat, ens dona l'oportunitat de parlar més directament sobre valors. Aquest storytelling, que és una paraula que em fot bastanta pena, podríem dir-ho d'una altra manera, però aquest storytelling arriba molt més clarament si algú ve a casa vostra. Una persona compra la vostra ampolla? Fantàstic. No té per què repetir. Però si va a casa vostra s'estableix un vincle amb vosaltres. És una relació. És com quan et conviden a una comunió. Vull dir, tu aquell vi ja te'n recordaràs per sempre d'aquella persona. Per això crec que té molt de valor comunicar. I finalment, ahir escoltava el Rodolfo Castro explicant no hi ha encara una entitat clara de si invertir més calés en publicitat fa que el nostre vi arribi
d'una manera més clara. Jo crec que hi ha un gran debat, hi ha molt de soroll, però sí que és important que en el fons anem vestint aquest tema, cobrim les portes de casa nostra, que ho puguem ensenyar tot més enllà d'aquests missatges més clàssics de nota de tast i tot això. Per tant, i amb això acabo, gràcies a tots, i gràcies per la confiança. Ara a veure si ho faig bé, això. Si m'ho permeteu, he preparat com un petit anunci perquè veieu el que fem nosaltres, que és una cosa una mica estripada, volem ser directes, volem arribar a tothom, volem parlar clar, una mica amb el model de RAC1, crec que amb l'humor es pot arribar a tot arreu, crec que des del respecte, des de la modèstia, des del parlar amb el cor a la mà, un exemple de les coses que fem. Gràcies. Hola, ha arribat Sant Valentí. Sap greu, Ets més de Sant Jordi, no tens parella, l'amor està sobrevalorat... Us he preparat un ampollòmetre. Comencem per l'ampolla convencional, la de 75 centilitres. I al costat posarem la seva germana gran, que és el Magnum. Perquè s'entenguin millor els seus vins, en Joan Ignasi Domènech sempre convida a menjar herbes. Sí, així com us ho dic. Entre les plantes i les flors dels marges, agafa pimpinella i li dona a tastar al David. Té un punt amarg. Sí, senyor. I un fruit sec. Sí, com d'avellana, com de nou. Molt bé. Jo tasto la rabanissa, que és el wasabi mediterrani. I el raïm directament del cep també el tastem. Aquest és garnatxa, com la majoria de ceps aquí. Vinyes Domènech és un dels grans ambaixadors d'aquesta varietat, tan reconeguda avui en dia. I cap a taula, dinar. Ens sorprèn que un dia laborable de temporada baixa hi hagi tanta gent. Entre les diferents opcions, escollim el menú maridat i tastarem 4 vins. La marca de la casa és fer plats senzills, amb productes de qualitat i que estan bons. Quasi tot és ecològic, o bé del seu hort o bé de pobles propers. Els primers, embotits, patés i amanida amb pa amb tomàquet, s'acompanyen amb un blanc molt especial al Font de la Figuera i el negre més jove del celler, els Serres del Priorat. Jo voldria fer una puntualització també, parlant de contingut audiovisual avui en dia, i el tema dels calés, de quin cost té produir això. Nosaltres que ho fem, jo crec, per amor a l'art, bàsicament, perquè econòmicament no són viables, és per una necessitat o ganes de comunicar-ho des d'aquesta façana més informal, perquè veiem que fa falta. I després jo m'he trobat també moltes vegades la gent, això que deies, que la gent no està acostumada a pagar el contingut online. I és trist, perquè al final acabes veient unes fotos i uns vídeos de merda, perquè ho són, mal fets, amb una quantitat de visualitzacions que al·lucines i que està molt bé, que jo no critico, jo no els veuré, que cadascú vegi el que vulgui, però com a fotògrafa i que treballem amb la imatge, fa un mal això, quan t'ho curres, és com l'escriptor, el periodista, ja sabeu de què parlo tots, no? I després també quan t'agafen els teus vídeos o t'agafen les teves fotos i no les nombren perquè és tot gratuït, i fas una captura d'imatge i te la penges al teu Instagram i no dius d'on prové. Que sapigueu, si algú d'aquí ho fa, ho hem fet tots, jo ho faig, però sempre nombro de qui ve, és il·legal no fer-ho. I hi ha molta gent que s'està beneficiant de la feina d'altres que ho fem amb una ambició única i exclusiva de comunicar. I m'agradaria que tinguéssim en compte aquesta part que no ens dona de menjar, ens dona de viure, que és molt diferent, que vivim per això. I per aquest motiu jo el documental ho he après, amb el primer vaig ser menys coneixedora d'aquesta realitat, en el segon fins d'aquí, jo havia pensat fins després de l'estiu, però crec que ho allargaré, no ho penjaré online. De fet, molta gent em diu, on puc veure el documental? Dic, si vols veure el documental has de venir a les projeccions, has de pagar. Tindràs una experiència, hi haurà un debat, serà molt més enriquidor, hi haurà professionals al meu costat, no estic sola. Vull dir, crearem una experiència més enllà de la imatge en una pantalla. I per això un dels motius, que és tot això que us he explicat, és que el documental, si el voleu veure, em seguiu a les xarxes socials i anireu veient on fem les projeccions. No sé si hi ha algú del públic que li agradaria
insultar-nos, fer alguna aportació... Home, insultar no. No, jo voldria dir que, és veritat, aquest tema de la pasta està molt bé, això. És a dir, hi ha molts cellers que de bona fe et diuen et convido a visitar-me, però quan li dius, hòstia, és que jo no... de l'experiència aquesta no puc pagar la hipoteca, no? Llavors la gent es ginya una mica, però intentarem fer preus molt populars, de manera que no només els grans cellers es beneficien d'això, perquè jo crec que en l'enoturisme hi ha un trànsit, no? Una ramaderia, diguem-ne, que va fer uns grans cellers i que es perden experiències més personalitzades, més petites, que són molt xules, que ajudarien moltíssim a fer una inversió en un mercat que no està tan saturat i que un dels esforços que fem és sobretot intentar fer preus molt populars, de manera que hi ha cellers que quan els hi fas la proposta et diuen d'entrada no, perquè no tenim pasta, és la frase, em faré una samarreta que és no tenim pasta, però després et diuen que sí, i la veritat és que no se'ls hi en va gaire del pressupost, perquè intentem sobretot això, no? Una cosa que pugui arribar fàcil. I abans el Jordi em deia com ho editem nosaltres. Ho editem com podem, perquè fem servir una càmera molt petita, fem servir ordinador, és a dir, tot és una cosa molt fàcil, els crèdits els posem, és a dir, llegim molt de la teva idea d'infografies, de fer una imatge opulenta, de que hi hagi molta cosa i de que arribi a les xarxes, no? Vull dir que, sobretot, intentar fer un producte molt, molt popular. Sí, és cert això que comenteu tots dos, i és que nosaltres ens trobem amb un problema que és el mateix que hi ha a internet, el fet que internet quan va néixer va acostumar la gent a no pagar per continguts visuals. I ja és impossible donar la volta. En mitjans de comunicació ja ho sabeu que no poden, és pràcticament impossible i els que ho intenten s'entrebanquen, a menys que siguin mitjans molt hiperespecialitzats, com pugui ser un Wall Street Journal, si no és molt difícil. I el mateix passa amb qualsevol feina vinculada a les noves tecnologies. La gent no està acostumada a pagar aquestes feines, a quantificar aquestes feines, a acceptar el que demanen per aquestes feines. La gent sap el que val un pintor quan pinta una paret o el que val un electricista quan et ve a casa que cobra el viatge d'anada i tornada més hora, però quan intentes cobrar un contingut visual hi ha molts problemes realment, no es quantifiquen les hores invertides i sobretot un tema que ignoren absolutament i és el que els americans li diuen al ROI, que és la gran avantatge econòmica que es desprèn de donar-se a conèixer en mitjans com un vídeo, en mitjans com una infografia, el gran benefici econòmic que s'obté comparativament parlant amb la publicitat convencional. És a dir, un vídeo o una infografia, de ràdio ja ni parlem perquè és aclaparador, però un vídeo o una infografia aconsegueixen a les xarxes un engagement, per tant una projecció molt més important que una publicitat convencional i val poquíssim al costat d'una publicitat convencional. I els economistes, els experts en màrqueting han inventat aquest terme que us comentava per mesurar-ho. I realment és molt important. Però com és nou, tot el que és nou no té un hàbit cultural, diguem-ne, doncs és una guerra, és una lluita, és una lluita enorme. I sobretot quan avui en dia tothom pot fer un vídeo, una foto, penjar-la, tenir likes, no sé què... No hem vingut a plorar, hem vingut a explicar-vos coses. Si em permeteu, una reflexió, independentment de qui... si són les marques o si són càpsules de vídeo ja incorporats a webs o alguna que ja estan finançades d'una altra manera, vull dir, perquè entenc que en projectes grans aquestes càpsules de les que esteu parlant no ha de ser el pressupost de la web, vull dir, estem parlant d'unes col·laboracions de molta qualitat, que poden tenir molta xispa i que poden arribar a tenir el seu patrocini exclusiu, potser només per a aquelles càpsules, com feu en algun d'allò. Independentment de qui paga la festa, el concepte del contingut audiovisual entre el màxim i el mínim, de fer una gran producció o fer un documental com els que fas, que són de mesos de feina, entenc que és una producció i suposo que cada dia fas com a mínim, feu 4, segurament cada dia teniu el mal vici de fer 2 menjades com a mínim, igual hi ha alguna hipoteca, és el que tenim la gent quan treballem, que tenim... mengem i tot. Independentment d'això, com considereu que pot ser el màxim mínim? Perquè ahir fèiem aquella taula que jo crec que va ser molt xula de diferents nivells de professionalitzar la comunicació a nivell d'inversió
i quina podria ser una forma de dir, bueno, pues jo no puc arribar a un pressupost de màxims, però per on podria començar a introduir continguts audiovisuals en el meu web, patrocinar algun espai determinat amb algunes, no? En el nostre cas intentem fer preus superpopulars. Imagineu-vos que nosaltres, per exemple, hi ha gent que ens contracta per fer un vídeo de vi dels que després difonem per RAC1. Nosaltres li enviem una proposta per dir, parlarem d'aquest vi perquè serà un vi per menjar hamburgueses premium, no veurem més Fanta ni coses amb refresc, veurem un vi. Per què? Perquè és un vi carnós, perquè és un vi que combina bé amb maioneses o salses d'aquestes Tex-Mex, és un vi que pot tenir una certa gràcia que l'introdueixis en un sopar més premium, que agafis una hamburguesa. Tot això li fem una proposta al celler La Valida, i a vegades que els cellers ens han dit, hòstia, és que aquesta idea, no, abans deies tu, jo li vaig dir un dia a un celler, trobo que és un vi collonut per fer croquetes. És a dir, jo trigo molt a fer croquetes perquè em surten fatal i llavors estic com 2 hores, llavors jo vaig bevent. I hi ha un vi que penso, és un vi per pensar, allò per estar tranquil, et poses música i fas croquetes. El celler va dir, hòstia, fer croquetes no, tio, que no és glamurós, no és storytelling, saps? Però la resta de cellers normalment accepten molt la proposta. Llavors, nosaltres intentem fer una rutina de validar-ho molt ràpidament, és a dir, el celler està d'acord amb això, però és una cosa genuïna nostra, no? I això fa que abaratim bastant el preu, que no sigui una producció tan gran, no? No, està tot dit. Sí, més o menys el que diu ell. En definitiva, el càlcul seria un mínim d'hora de treball, com qualsevol dels que esteu aquí, més afegir els plus que siguin necessaris de treball d'investigació, de desplaçaments o fins i tot un plus de qualitat. Però en principi són preus sempre molt ajustats perquè la gent no coneix, no està habituada ni està familiaritzada amb els preus que es paguen a altres llocs. I estic pensant de nou en els Estats Units, que en aquest sentit és el paradigma. Y una pregunta, a nivel viral, en contenidos visuales, para conectar con el público, en vino, ¿se os ocurre algo que sea viral y entonces ya se multipliquen los demás medios? Que Netflix en la serie salga gente joven bebiendo vino o cosas así, y que a lo mejor eso vaya a que alguien también haga un vídeo, se viralice, que copie lo que está pasando dentro de una serie. Las imitaciones de los vídeos se hacen muchísimo y se hacen virales, no el original, sino las imitaciones. Memes. Eso, que no me salía el nombre. Los memes, como no los miro, los memes. Y, o sea, al final se viraliza más el meme que lo que pasa es que el analógico. Es que muchas veces la viralidad parte de una cierta lógica, pero una gran parte de veces es pura casualidad. Es decir, que si no, la gente que se dedica a trabajar con Internet sería todo el mundo millonario, ¿no? En definitiva, parte de una cierta lógica. Yo me atrevería a decir, ya que tú preguntas la viralidad con el mundo del vino, pues ya los he mencionado antes, pero los Virgili ayer, los trabajos que ellos hacen son absolutamente virales. Se dirigen a un público, hablan en el lenguaje de ese público, hacen trabajo infográfico y trabajo visual. Ayer pasaron bastante de ese trabajo y además su diseño apuesta por ese público y está cercano al público. Y el público lo entiende, por eso yo comentaba antes que mis alumnos de diseño pues están bebiendo vino, porque han entrado en el vino por la estética externa, que es en definitiva su lenguaje, ¿no? Es decir, que entonces cuando tú planificas has de pensar también un poco todo eso. ¿A quién te diriges? Y bueno, lo que todos los comunicadores tenemos que hacer, ¿no? Pensar a quién nos dirigimos, y cuando estamos en un medio generalista nuestro problema es que el espectro es muy amplio, entonces siempre vas a ofender a alguien si hablas en un nivel o en otro. Pero para conseguir la viralidad, ya te digo, la tecnología está moviendo a tanta velocidad que claro, tendríamos que hablar aquí con social media managers y con community media managers para enterarnos un poquito de por dónde van las tendencias. Pero esas tendencias se mueven continuamente, es decir que, repito, muchas veces es pura casualidad. Les pasa a los publicistas lo mismo, ¿eh? Perdó, no, una cosa, però viral per què? Per què viral? Mira. Perquè és que la viralitat està sobrevalorada. No, jo per exemple... No. Viral perquè sí, no. Deixa'm acabar. Era per provocar-te. És que faig moltes tertúlies a RAC1. La viralitat en 3 minuts de YouTube, amb 3 segons de YouTube, 3 segons de YouTube ja et compta com una visualització. Si tu tens una compte premium, et diu quanta gent t'ha vist en 10 segons. Clar,
fotem uns vídeos que tenen 5.000 visualitzacions i dius, hola, 5.000 visualitzacions, tio, si la veu en 3 segons, què li diràs al celler? Que vendrà 5.000 milions d'ampolles. És que la viralització està... Crees marca, no vendràs ampolles. En 3 segons no fas res. No, en 3 segons surt un monigote i et diu el vi i ja està. Llavors comencem a condicionar el missatge per fer això. Llavors acabem fent una cosa que és de tot menys periodisme, que és acabar fotent vi en polvos. Perquè clar, si a tu et ve un celler i et trenques el coco perquè en 3 segons tu colis tots els missatges perquè el tio marxi, doncs que no el miri. El problema de la viralitat és que ens acaba condicionant els periodistes a que fem un missatge que és un trunyo. És com si tu fessis una nota d'agència i només fessis un superesforç pel titular. Tio, si no el vols llegir, no el llegeixis, però jo tinc una feina de dalt a baix i necessito fer un procés que potser sí que podem fer-lo en 1 minut, que és això que Instagram ens està portant, que el podem fer una mica més concret, no? Però és que la viralitat està destruint el missatge periodístic perquè al final acabem fent una cosa que és de mètrica de Facebook, no? dels algoritmes meravellosos que té el senyor Zuckerberg. Llavors dius, tio, és que jo soc periodista, haig d'arribar al missatge. El celler vol fer un esforç per comunicar. Hi ha cellers que triguen 15 anys a treure una ampolla al mercat i volen que en 3 segons l'expliquem. És que la viralitat, jo ho dic en sèrio, la viralitat és una merda, la viralitat. Però no us creu que està manera dels continguts de qualitat? Per què ens interessa la viralitat? Això dic jo. Jo crec que sí. Bueno, perquè moltes empreses demanen números, no? Però a mi la gent em diu, em pots passar un pantallasso? Quan em diuen pantallasso penso, no, tio, jo passo. És que si m'has de mesurar per la quantitat, no em vinguis a buscar. Tampoc és que ara sembli que soc qualitat, no? Perdó. Però que si m'has de mesurar només per la quantitat, no cal, que t'ho foti un altre, no? Moltes coses són comprables, no? És una altra discussió que potser podríem... El dopatge, m'encanta que treguis el tema, el doping de les xarxes socials, perquè clar, hi ha alguna gent que dius, com pot ser que el Piltrafilla tingui 75 milions de likes? Saps allò? O si va sortir ahir. Si no sabies què són los tarinos i los santocianos i tens no sé quanta gent aquí, no? Clar, això és veritat. Jo deia la viralitat amb els influencers o campanyes que tinguin tant d'èxit que la gent les comparteixi i puguis veure el món del vi amb molta més gent. No de fer qualsevol xorrada tota perquè la gent la comparteixi. Estava preguntant per quin contingut els professionals que esteu aquí vosaltres enteníeu que potser jo sé, els moments del vi a l'afterwork, m'és igual. Era això, no en plan... Gràcies, perdona. He aprofitat la teva pregunta per fer la conya perquè crec que el tema viralitat dona per un monòleg d'aquests del Club de la Tragèdia, perquè molta gent et ve amb això de dir, bueno, tio, però a quanta gent arribaré? Senyor, si arriba... Si primer ha d'arribar l'ampolla, l'ha d'arribar al lineal, perquè aquest és l'altre drama. De vegades un celler pretén augmentar moltes vendes, però el tio veu un vídeo de la ràdio i em diu hòstia, no trobo el vi per enlloc. Ja, tio, és que era una cosa de 1.000 ampolles i només està en una botiga a la Conca de Barberà, saps? Allò, se siente, tio, saps? Només la Conca de Barberà. Cap avall. No, a nivell informatiu, dir-te que la gent que té 70.000 seguidors, com ell deia, i de més, no té un avantatge numèric en quant a seguiment en aquests moments. El nou algoritme que s'ha instal·lat ara a Instagram, precisament, no prima l'abundància de gent. L'abundància de gent primada està entre 1.000 i 3.000 com a molt. Tot el que més no existeix. Per tant, els mecanismes de transmissió de missatges que a la seva vegada puguin ser retransmesos va molt vinculat a les estratègies i va molt vinculat a la manera de treballar-ho. No va vinculat al número de persones. Bueno, yo os quería comentar una cosa, hablando del mundo de los contenidos y de las imágenes. Yo escribo un libro de vinos en una editorial y las fotos tengo que pedírselas a las bodegas. Y al lado de la editorial está otro sello que publica unos libros de gastronomía monumentales que se compran por kilos, 2 kilos, 2,5 kilos cada libro, con unas fotos increíbles, con poquísimo contenido, donde todo es imagen, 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 y estos venden. Y vas a la librería y tienes 14 estantes de libros de gastronomía y un estante perdido, sí lo hay,
con 4 libros, 4 chuminadillas allí, los tontos del vino parecemos, ¿no? ¿Qué están haciendo? Bueno, luego están, ¿cuántos niños conocemos que quieren ser chef? Yo por ahora no conozco a ninguno que de mayor quiera ser sumiller. Igual algún... Estamos con revolución líquida. Bueno, pues... Pero yo en serio, es una de las cosas que yo digo. Si no lo ves, si la gente no quiere ser, nadie querrá trabajar en sala. Yo vengo también de la sala y se tiene que ver. Yo lo que digo es, ¿podemos aprender algo del mundo de la comunicación gastronómica nosotros? Porque algo debemos estar haciendo mal cuando estos creo que van mucho mejor que nosotros. Almenys eso és el que veo, no sé com lo enfocáis. Jo crec que vostè no fa res malament. Jo he comprat els seus llibres i a mi m'ha agradat molt. Jo crec que vostè ha de fer ara un llibre que es digui 20 a menys de 5 euros, li dic en sèrio. Perquè em passa que amb els meus amics jo presumia del seu llibre i ara són molt rates i cada vegada troben vins més barats i al final acabarem comprant vins amb etiquetes cucamones que valguin menys de 5 euros i que no expliquin ni d'on venen. Miri, d'això tinc un drama. La gent diu, vull Instagram, no? Bueno, vull Instagram, vale, però haig de venir a casa seva i fer una foto. No, ja te l'envio jo. No me l'enviï vostè, perquè la gràcia d'Instagram és que la firmi vostè. Si la firma vostè té valor, si no, acabem fent... O sigui, no passa res, no tinc res en contra dels publicistes, però jo no em dedico a això. Llavors, la gent té unes idees supersimpàtiques que és Instagram és pel públic foodie, no? Llavors, tot l'altre és merda. Llavors, vols entrar a Instagram, però entres a Instagram amb cosa precongelada. Llavors, tu vols entrar al mercat foodie amb croquetes la cocinera. No, tio, perquè llavors sóc jo qui haig de fotre la cara traient el julivert a sobre la croqueta congelada. No, així no fotrem res. Llavors, això que dius em sembla de conya, perquè hi ha un mercat disponible per fer coses de gastronomia i, en canvi, en el vi, per una pesseta que val venir a fer una foto, i la foto queda per sempre, és que això està bé. La notícia de ràdio jo en faig i la gent està contentíssima i tal. És que la notícia de ràdio al cap d'un minut ja no se'n recorda ningú. El vídeo et queda, el llibre teu queda, la infografia queda, el documental queda, però el diari de l'endemà igual el faig servir per fregar o per embolicar alguna cosa, no? Jo crec que hi ha un punt que ho volem tot sense saber exactament quina és la part que es pot aconseguir i quina no. Jo volia fer un apunt i ara em sap greu perquè torno com una mica enrere, perquè he demanat la paraula fa un moment i ara ja m'heu passat de frenada. Ha sonat com que t'hem ignorat, no? No, al contrari, sinó que la cosa ha derivat cap a una altra banda. I de fet, jo crec que ara obrir aquest meló potser dona per fer el Comovicat, segona edició, sol. I és el que feia referència, que en parlàveu amb la Sílvia, sobre la qualitat, els continguts i els clics. Jo estic a un diari i jo us puc dir que el dia que fem el reportatge més ben fet del món mundial, que ens ho hem currat, que hem parlat amb 25 persones i que les fotos són de fotògraf nostre estupendos, tens uns clics. El dia que trec, que això no sé si ho heu vist, el vi de Llàgrimes d'unicorni, i no és broma, ho podeu consultar al Bar de Vi, està publicat, aquest dia ho patem. Què vull jo? Jo el que vull és que molta gent llegeixi el Bar de Vi perquè li agradi o no li agradi el vi, sàpiga que el vi existeix. Aleshores, trobar l'equilibri entre això que deies dels 3 segons i la qualitat en els continguts, tenim molta feina a fer. Però vull dir que tampoc no hem de menystenir les croquetes. I ho sento, i això no vol dir banalitzar el vi, però els hem de tenir en compte perquè hi ha molta gent que menja croquetes que no sap que hi ha vins estupendos per menys de 10 euros. I per arribar a aquesta gent també s'ha de fer aquesta feina, que és ingrata total, si ets periodista, vull dir que és allò que et trenca el cor. Però estem en aquest moment. No sé què pensareu, I l'equilibri és molt difícil d'aconseguir, molt. Només una cosa, els editors hem de combinar croqueta i suflé, no, saps? Jo t'entenc, Si no, només faríem clickbaiting, saps? Buscaríem el màxim de clics possibles en lloc de convertir-nos en gent que seleccionem les coses que puguin arribar millor al nostre públic. Si només manés això... Sí, també. Per diferents espectadors, no? Bueno, aquest és un debat universal que ens omplirà moltes més hores a partir d'ara. Que ve de lluny, no? A més a més, que ve de lluny. I que ve de lluny. Ja no és només el moment internet.
La llum sí, sí, ara sí, no? Agrair al David, al Jordi, a la Clara, moltes gràcies per participar en aquesta taula. Passem ja a fer la cloenda i moltes gràcies per aquesta taula tan interessant.